Bon dia, tornem a estar a Istanbul i aquest matí la història va al Gran Bazar. al Gran Bazar. A la següent parada a la nostra visita per Istanbul i el preu que hem de pagar per trobar-nos al bazar, els bazars de les espècies i l'altre buit, és aquest. Ja estem pujant a Torre Galata, ja ens hem xupat tota la cua, que ha anat força ràpid, i per 25 lires anem cap a dalt. L'Òscar trobarà El primer que va. el primer que va de tot el viatge. Aquí estem, en aquest Mini. espai más callejero. Com sembla? Tornem a estar a Sultanahmet, que ens va quedar pendent l'altre dia de veure la Mezquita Azul, el Blue Mosque, la Mesquita Blava. Saps què passa, Maria? Què? Ha canviat de color. Ha canviat de color. La tontonada del dia. Exacte. Doncs això, tornem a estar aquí a veure, perquè el que ens va passar l'altre dia era que no vam arribar a l'hora del res. No ens han deixat entrar a la Mezquita Azul perquè era hora de reso, de resar. I no ens deixaven entrar, i no deixen entrar a turistes durant l'hora del res. Supernormal, perquè la lia tothom a tot arreu. Última parada cultural d'aquest viatge, que ens ha enriquit tant. És veritat. En fi, ara us l'ensenyem, vale? Que no em queda gaire bateria. Digue'ls adéu. I ara...
preciós, és preciós. Mira que es poden veure vídeos a YouTube o a molts llocs, però fins que no vens aquí no trepitges aquestes alfombres que, per lo que havia llegit, fins i tot deia que feia pudor, i de pudor no en fa gens. Algo que mola molt d'aquí d'Istanbul és que està ple d'aquesta canalla que estan fent de voluntaris per ajudar als turistes a trobar les coses, i qualsevol cosa és com una atenció al ciutadà o un ciutadà cívic que t'ajuden. Mira. Ens anem cap a l'altra banda d'Istanbul, a la part asiàtica. Direcció cap a Skudar, on vam veure que hi havia un lloc molt maco per veure la posta de sol. A veure si ho trobem. Així, en 5 minutets, passem de la part europea d'Istanbul a la part asiàtica. És una curiositat. Istanbul comparteix 2 continents. Anem a veure si trobem les càtigues voladores i prendre un xai. Veiem com es pon el sol a Istanbul. Som-hi. Estan jugant amb l'escopeta de balins a petar els globus. És espectacular. Bueno, espectacular tampoc, però em sembla... És curiós. És curiós de veure, exacte. La paraula era curiós. I aquí estem, davant del Bòsfor. Darrere un xaiet. Vull acompanyar? Salut. Per favor, he vist fins al Bòsfor. Abans que se'ns envaixi el sol i que se'ns acabi la bateria, ens despedim d'Istanbul. Última nit. Última nit a Istanbul, última nit a Turquia. Ha sigut un viatge increïble. I ha encantat. Bon viatge, oi? Molt bon viatge, molt recomanable. Per favor, venim a Turquia. Mínim a Turquia, tio. No us n'arrepentireu. Ens despedim, ens anem a pagar una dutxeta, ens anem a pagar l'última nit a Istanbul. I bona cita. A veure què tal. Fins ara. Digues adéu. Adéu. La que acabem de dir ara mateix. Ja està. Com els passos total. Estàvem convençuts de que ens havíem de posar això als peus. I no, per què és això? Per les sabates? I dèiem, Déu meu, quina calor que fa, els peus això. I després ens hem fixat i els de més no ho estan fent. I clar, nosaltres som mig tontos.